Hola, aquí a Girona estem preparats per començar aquesta campanya electoral amb molta força. Sabem que són unes eleccions molt importants per Girona, però també són unes eleccions molt importants per Catalunya i són unes eleccions molt importants també pels nostres veïns i veïnes, pels quals nosaltres doncs, treballem per poder doncs, servir i poder gestionar el dia a dia de la nostra gent. A Girona mirem el futur amb optimisme, amb il·lusió, amb esperança. Volem treballar per aquesta Girona del talent, una Girona que mobilitzi tot el talent que té en molts àmbits, des de l'esportiu, el gastronòmic, el cultural, en l'àmbit de la innovació. Volem una Girona absolutament connectada a Europa, connectada a Catalunya, connectada als països catalans, connectada als seus barris i també connectada a l'àrea metropolitana. I volem una Girona de valors, on defensem el respecte a la gent gran, defensem el civisme, defensem la diversitat, defensem la llengua catalana, defensem aquests valors que també ens han d'ajudar a créixer com a ciutat. Per tant, des de Girona tota la força, tot l'equip que m'acompanya, estem molt il·lusionats, estem treballant moltíssim i per tant esperem doncs, que tot això vagi molt bé i ha d'anar bé perquè el país necessita que es gestioni bé però també que segueixi avançant cap a la independència de Catalunya.